Bé, i com et port, i quan te n'adones realment que aquesta sèrie, no, s'ha convertit en un fenomen, quan t'adones que aquest èxit tan brutal per les audiències, o sigui, nosaltres sí. Ara ja estem quasi esclavitzats, la majoria d'actors, a les audiències. Llavors, quan es va produir l'estrena, pues, bueno, tots mandem mañana a les audiències perquè hi ha gent que els té més ràpid que altres i, bueno, i fent la porra típica de on, quina audiència farem, i, bueno, i totes les càbales aquestes que fas amb els números, que si hacemos un 16 aguantamos, si hacemos un 15,5 nos echan, i clar, és una tensió a vegades perquè clar, són mil i pico persones que estan treballant en un producte i que està sotmès a lo que el públic, i que d'alguna manera és lògic perquè ho fas per ells, dictamini, no? I llavors quan l'any demà vam estrenar amb un 26,5 em sembla. Clar, tu parlaves de fer un 16 i vas fer un 26. Bueno, jo com que sóc l'escèptic, jo vaig fer la porra, vaig posar un 20, 21,5. Se m'han tirat tots a sobre. I llavors un només va posar un 26,5. Els altres van posar 23, molts per la il·lusió, però bueno, sense confiar-hi molt. I un, per tocar la pera, va posar un 10 o 10,5. Sempre hi ha algú, Però bueno, i quan vam fer el 26,5, ostres, es van portar tots els calés, el de la porra. No li jo vull ser actor. Ah, és veritat, ell. Xavi, una altra vegada.